Et preguntes d'on vens, quins són els teus orígens. Les roques, les muntanyes i la terra t'ho poden explicar. Només has d'escoltar-les. I tu, davant tanta immensitat, sabràs que en formes part, perquè tu també ets terra, ets muntanya, ets els animals que la poblen, ets tot el que creix en ella, ets el pas de les estacions. Ets aire, aigua i foc. Ets dia i ets nit. Ets la història. I ningú mai no et podrà prendre aquest vincle.